Els avis i àvies de la residència Lo Parralet de Vandellòs ja han rebut la segona dosi de la vacuna contra la Covid-19. Dimarts a la tarda va tenir lloc la segona sessió de vacunació, on també es va inocular per segona vegada els treballadors i treballadores del centre. El procediment va transcorrer amb normalitat i fins i tot amb més tranquil·litat que la primera vegada, i els que els avis i àvies ja estaven familiaritzats amb el procediment. Havien de passar 21 dies des de la primera a la segona dosis. L'experiència avui, jo estava encara molt nerviosa, però ells tenien una tranquil·litat absoluta. Ens l'acabem de ficar i ara esperem que no tinguem efectes secundaris i que puguem transitar cap a aquests 10 o 15 dies que hem de passar. Diuen que dona una mica de febre, que dona mal d'ossos, com a l'inici d'una grip. Les primeres 24 hores són les més crítiques. ¿Vale? Jo suposo que si passem això ja ho tenim aconseguit. És una altra batalla ganada. I una vegada passat el termini perquè la vacuna tingui efectivitat, què passarà? M'encantaria dir que tornem a la normalitat, però tal com van les coses no ho sabem mai. Nosaltres intentarem començar una altra vegada amb el ritme de visites, perquè sí que és cert que nosaltres hem recomanat a les famílies que durant aquest període no vinguessin per evitar contagis. Passat aquests 10 dies començarem amb les visites, sí que canviarà una mica el protocol perquè haurem de fer tests ràpids d'aquests antígens perquè les visites puguin venir i ens anirem a adaptar conforme vagin sortint la nova normativa. En total, 14 avis i àvies i 20 professionals de la residència Lo Parralet de Vandellòs han rebut les dues dosis de la vacuna contra la Covid-19. Les conseqüències que això tindrà en el seu dia a dia són encara desconegudes.